xics, este és el nou alumne. Senta't ahí. En un món on les històries cobren vida, la rutina es converteix en aventura i el perill aguaita en cada cantonada. Així no viu ningú, xiquet. Cada pàgina et submergeix en una nova aventura, on els éssers d'altres mons cobren vida. Històries que desperten la por i la curiositat, que et mantenen a la vora del seient i que ressonen en la teua ment molt després d'haver-les llegit. Submergeix-te en un món on l'impossible es converteix en realitat i els secrets més foscos ixen a la llum. Històries de por. T'atrevises a llegir-ho?